Hola, molt bona tarda. Últims dies d'aquesta secció de la furgoneta abans de les vacances. Ja sabeu que jo m'he tornat completament boja. Me n'he anat a una discoteca la setmana passada i avui parlarem de menjar, que és una altra cosa que m'encanta. Som al Mercat de Tarragona perquè ha començat una iniciativa que ens porta els dissabtes i els divendres. Si portem el peix fresc, ens el cuinen. I ara ens explica, m'acompanya aquí la Montse Dan, que és la consellera de Comerç de l'Ajuntament de Tarragona, també la presidenta de l'empresa de mercats. Bona tarda. Molt bona tarda. Molt contenta, no?, per aquesta nova iniciativa, et veig. La veritat és que sí. Com deies, també la gastronomia a tu t'agrada, però a nosaltres també. Però sobretot per al, realment l'objectiu, la finalitat, no?, d'aquesta iniciativa, que al final és ajudar els nostres pescadors i posar en valor el producte de qualitat i de proximitat que tenim, com no pot ser d'una altra manera el peix, no?, de Tarragona. Expliquem ben bé com funcionarà això. És a dir, nosaltres podem anar a qualsevol de les parades de peix del Mercat de Tarragona, el portem aquí a la cuina i un cuiner, en Xavier Alluer, que de fet té un podcast a Ràdio Ciutat de Tarragona, el podcast Autèntics, ens el cuinarà. Gratis, a part. Això mateix, la campanya es diu tu compres, jo cuino. El que volem és realment doncs, potenciar, avui s'està doncs, fent la presentació, però pensem que seran tots els divendres i els dissabtes, des de les 12 del migdia fins a les 4 de la tarda. Tu has d'anar a qualsevol peixateria del Mercat Central, tens allí identificat el peix de Tarragona, són fins a 14 varietats que podem escollir, llavors aquest peix tu, òbviament, el compres i vens aquí on tenim preparada aquesta cuina, que avui doncs, hem volgut fer aquesta demostració, i llavors te'l cuina. Sí que ella t'aconsella, això és a la planxa, això a la romà, una mica doncs, t'opta no? per lo ideal. Hem pogut fer un tastet i és immillorable. També hem de donar moltes gràcies a, bueno, al cocinero fiel per creure en aquest projecte. Ara estàvem parlant, hi havia gent d'aquí, mira, uns visitants que venien de Vic, que diu que vindran expressament una altra vegada perquè bueno, són seguidors del cocinero fiel i que doncs, vindran no? a visitar Tarragona, a visitar el Mercat Central i a provar doncs, aquesta gastronomia que, com dèiem, és molt important, doncs, com dèiem, al final el producte de proximitat, que és de qualitat, i si al damunt li posem aquest toc de màgia del cocinero fiel, ja ho tenim tot. Sí, perquè segur que si anem nosaltres a casa i ens ho cuinem, no ens queda igual. Home, jo tinc els meus dubtes, eh? No em quedaria igual. Bueno, però això sí, ens ho podem menjar aquí al mercat o també ens ho podem emportar a casa i menjar-ho amb la tranquil·litat, amb la Clar. Família, la parella, amb qui tu vulguis. No, realment, com dèiem, el cocinero fiel és únic, però els que ens agrada cuinar, que escolta, jo no és per fer-me propaganda, però també m'agrada cuinar i alguna cosa faig bé, però també és una oportunitat també d'aprendre com se fa, com aquestes varietats no? de peix de Tarragona es poden cuinar, però a vegades sempre fem el mateix, no? Les presses i inclús no provem altres varietats, que doncs, aquests dies doncs, no només amb aquesta acció, durant tot l'any estem fent un calendari de les diferents varietats que es poden menjar i comprar doncs, als diferents moments de l'any, perquè no sempre doncs, hi ha el peix de proximitat, que doncs, té realment el seu punt fort, la seva temporada, tota aquesta pedagogia, perquè és molt important. Jo tinc tres nens i jo vull que realment el tema de la nutrició, l'alimentació, és molt important i sobretot aquesta aposta per la seva ciutat, per la seva gent. No? Això genera economia, genera realment doncs, aquesta aposta per als nostres pescadors. I si ho veuen des de ben petits, no? en el meu cas, que venim a comprar-ho i a més doncs, amb aquest caire tan festiu, que al final serà, no? que la gent ve a comprar, ve aquí, t'ho cuinen, prens alguna cosa, també doncs, coneixes al mercat amb altres, no? amb altres sectors d'alimentació, jo crec que serà un èxit i si serà un èxit, el problema, que tots els problemes siguin així, serà que haurem de repetir, no només el mes de juliol. I ara que comentaves el tema dels nens, clar, el tema del peix és un aliment que crea molta controvèrsia entre la gent, no? S'ha d'educar des de petits a l'aprendre a menjar peix perquè molts nens, i no tant nens, el rebutgen completament. Ho sabem, peix, verdura, però és que està tan bo. A mi m'encanta. Sí, i si el fas tastar, i més, doncs, com dèiem, no? ho fas de... Jo vindré amb els meus nens, que ho vegin, que comprin. És a vegades crear aquesta màgia, no? Hi ha altres tipus d'alimentació que estem acostumats, des de petits, que quan vas a casa l'àvia, a casa de festa, sempre hi ha aquell plat únic, que no diré els ingredients, però que sempre no? ja estan acostumats. És l'acostum.
trenquem, no?, a vegades amb aquestes barreres. El peix, òbviament, són nens, que sí, me trobo aquest, no, però són 14 varietats que oferim en aquest projecte del peix de Tarragona. Si a més els hi fem viure, no?, nens i crea no una experiència, nens, al final. Clar, que a vegades els grans són més difícils que els petits, però si veiem el que deies, no?, crear aquesta experiència de, bueno, de compartir. A mi el mercat, jo des de molt petit, a mi em portaven en cotxet al mercat central i estic aquí amb uns quants anys més, però és aquesta proximitat, el parlar. A vegades els mercats també diem que són un termòmetre a nivell social. Saps si aquella persona que sempre ve fa dies que no ve, ostres, el per què. Realment el comerç de proximitat és molt important, no només, òbviament, i ho és per, doncs, els nostres productors, sinó també per la nostra societat. Els mercats, veus, totes les generacions. El que s'ha aconseguit al mercat central, no tot arreu s'aconsegueix. També és veritat, doncs, amb la gran aposta, no?, dels paradistes, que estàs obert matí, tarda, arribes a tot a diferents perfils i amb, bueno, projectes com aquest jo crec que ho fem una miqueta, com dèiem, més màgic, més divertit. I un suport també important a el que són els pescadors de la ciutat que pesquen a les nostres costes, no? Sí, es parla molt. No, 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 és que a nivell local no es pot ajudar els pescadors. No és cert. És veritat que millor a nivell normatiu, a la normativa europea, doncs hi ha altres, no?, nivells on s'ha de fer pressió, però a nivell local també es pot fer, no es podem quedar als nostres despatxos. Realment és el que s'espera de nosaltres, és la nostra responsabilitat. Tot aquest sector primari, els nostres pescadors se la juguen cada dia i cada vegada ho tenen més difícil. Llavors, amb projectes com el d'avui, que poses en valor, amb aquesta qualitat que jo us he de dir que he tastat, i ara amb la Cristina tornarem, tens ganes de tornar, tens ganes de comprar, de provar-ho a casa, a veure si et surt igual. Doncs és la nostra responsabilitat com a administració, doncs, estar al costat de la nostra gent, de la nostra economia i de casa nostra. Per acabar, això està començant els divendres i dissabtes d'aquest juliol, una mica amb la intenció de que vagi més per llarg, no? No sé com ho farem, però perquè aquesta iniciativa hem d'agrair, no?, en fons europeus, dintre també del grup d'acció local del GAP, d'ajuda a la pesca, vull dir, això hem de també, conjuntament amb la Generalitat, tenim aquesta ajuda i és un projecte que està subvencionat amb aquests fons europeus, però veient l'èxit que tindrà, a més hem buscat dos dates, el mes de juliol, que juga també amb el visitant que vindrà i que vindrà a conèixer Tarragona, vindrà al mercat i tindrà aquesta experiència, però també per als tarragonins i tarragonines, que al final som els que comprem en el dia a dia, no? Si és un èxit, que ho serà, no sé com ho farem, però ho farem. Haurem de donar-li continuïtat per al final, doncs, ajudar al nostre comerç, als nostres productors. Ara fem peix, ja veurem després també què ens inventem. Doncs ja ho sabeu, els divendres i dissabtes de juliol, de moment, podeu venir aquí al mercat, comprar una d'aquestes 14 varietats de peix de Tarragona i després venir aquí a la cuina perquè el Xaver, el Lluer, us les pugui cuinar, prendre una mica, tastar-ho. Això és tot. Moltíssimes gràcies a la Montse Adán, la consellera de Comerç. Moltíssimes gràcies i us espero tots aquí, Divendres i dissabtes vull veure aquí fent fila amb el peix de Tarragona. Fins aviat i, bueno, la Montse i jo anem a provar alguna cosa. Adeu.